Bona nit. El Burro Suquis Team ja és camí del Marroc per participar a la Maroc Challenge. Aquest matí l'equip s'ha acomiadat d'amics i familiars i ha posat rumb cap a l'Àfrica. I avui també us explicarem que l'Ajuntament de Cardedeu es proposa estendre el carril bici i que es pugui arribar en bicicleta a tots els centres escolars de la vila. I també veurem com l'Escola Corbella ha rebut alumnes i professors de centres de Cadis i de Tenerife per tal de compartir experiències educatives. De tot això i de molt més en parlarem al Cardedeu Informatiu d'avui. Comencem. Avui trenquem la rutina habitual i comencem l'informatiu parlant d'esports, perquè el Burro Suquis Team ja és camí del Marroc. En Didac i en Marc participaran al Maroc Challenge amb el vehicle més antic de la competició, un Suzuki de 27 anys. Aquest matí s'han acomiadat d'amics i familiars. L'equip Burro Suquis de Cardedeu ha marxat avui cap a l'Àfrica per participar al Maroc Challenge, un rali solidari que els durà pel desert del Sàhara. Feia més d'un any que es preparaven per a aquest moment i aquest matí s'han acomiadat de familiars i amics. Abans de marxar encara hi ha hagut temps per les dedicatòries i hi ha qui ha pogut pujar al cotxe i posar-se a la pell dels dos pilots. A l'ambient s'hi respirava nervis i molta il·lusió. Nervis, en Didac molts. En Didac té molts nervis. Està tot el dia que salta i no para. No sé com s'ho fa, que no para. No, jo crec que més que nervis és el neguit i les ganes de poder estar ja conduint allà baix. Les seves famílies ja tenen un llistat de totes les maneres que hi ha per seguir-los i estar en contacte amb ells. En principi, ara, fins que no s'hi donin el número que tindran allà i tal, no tenen contacte, però després els seguirem per WhatsApp. El seguirem per Skype, també hi ha una aplicació que em va explicar ahir com anava, que ho tinc tot apuntat en una llibreteta per seguir-lo pel Facebook. L'equip s'ha encaminat avui cap a Motril, des d'allà un vaixell els durà a Melilla, on començarà oficialment la cursa diumenge. I continuem parlant d'esports. Cardedeu va celebrar diumenge una jornada d'esport inclusiu. L'empatia va ser la clau de l'èxit per jugar a un ampli ventall d'esports, com ara bàsquet o hoquei en cadira de rodes, tenis taula, vòlei o futbol. Bàsquet i hoquei en cadira de rodes, tenis taula, vòlei i futbol són alguns dels esports que han practicat persones amb discapacitats i persones que no en tenen en aquesta jornada d'esport inclusiu. La idea és veure que tots els nanos junts poden fer esport junts i poden participar de la mateixa activitat. El que volen és que hi participi el màxim de gent possible per tal que es coneguin les problemàtiques tant físiques com intel·lectuals. Per això també s'hi ha apuntat el Club de Futbol Vilassar de Mar, que ha creat una samarreta social. Està considerada com la més social del món, no té marca esportiva, no té marca comercial, té també braille, la lletra de l'Anna Vives, i també un pictograma perquè les persones autistes sàpiguen doncs, que estem jugant a futbol. La samarreta és la meva lletra. Al ritme de batucada, tots han gaudit de la jornada i ho han passat d'allò més bé. Se si podeu dir. M'agrada marcar gols, com d'Iniesta. L'Associació d'Amics d'en Biel continuarà promovent iniciatives com aquesta per aconseguir que totes les persones tinguin els mateixos drets i es reconegui la diferència com un valor afegit i no com un problema. La CUP es reaferma. En el debat nacional celebrat a Manresa, militants i simpatitzants de la formació van votar a favor de trobar una alternativa a Artur Mas. Això sí, volen continuar negociant amb Junts pel Sí. Veiem-ne les primeres reaccions des de la CUP i Esquerra de Cardedeu. Després d'un llarg debat nacional a Manresa, la CUP va reforçar la posició de continuar buscant un acord amb Junts pel Sí. Aquest ha d'incloure mesures del pla de xoc social, de ruptura i de procés constituent amb un president que no sigui Artur Mas. La pilota està a la taula de Junts pel Sí. Entenem que Junts pel Sí s'hauria de moure i proposar una figura de consens com a president, que és el que està demanant la CUP,
i el que entenem que també estaria bé que Junts pel Sí consultés a les seves bases. Des d'Esquerra Republicana s'admet que els hi sap greu els resultats d'ahir i també que s'hagi avançat tan poc des de les eleccions. És cert que escoltes companys de la CUP i que en moments d'aquests radicalismes es posen molt estupendos, i també veus a Convergents que recorden èpoques en què no eren independentistes. No? Llavors hi ha un moment en què penses això no pot anar bé o no anirà bé. La tristesa és aquesta i a veure com ens en sortim tots plegats. Això que s'està venent que la CUP, no? Que no està cedint, etc., no és així, perquè la CUP no està posant sobre la taula tot el seu programa polític, sinó que està assegurant que els mínims estiguin en el pla de xoc. Sigui com sigui, les dinàmiques de l'Ajuntament de Cardedeu són alienes a les relacions de Junts pel Sí i la CUP i, per tant, no afectarà l'acord de govern entre els d'Esquerra i els cupaires. Dijous passat es va celebrar a l'Ajuntament de Cardedeu l'última sessió del ple ordinari del 2015. Entre altres propostes, es va aprovar definitivament el reglament per sancionar els habitatges buits. L'última sessió de l'any del ple ordinari de l'Ajuntament de Cardedeu aprova definitivament l'ordenança reguladora de verificació dels pisos buits. Bàsicament, es pauta el procediment de comprovació d'uns 600 habitatges desocupats i s'establiran sancions als qui no s'hi acullin. El que tenim sobre la taula és pensar conjuntament amb aquests propietaris en algunes coses que els puguin ser prou incentivadores, els ajuts a la rehabilitació o assegurances de cobrament, qüestions d'aquesta mena que puguin fer doncs, que els propietaris que tenen habitatges buits tinguin ganes de mobilitzar-los més enllà de la por a ser sancionats. En una primera versió d'aquesta ordenança es proposava sancionar únicament entitats financeres, però ara també s'inclouen particulars, punt en el qual es mostren molt crítics del Partit Popular, Gent pel Canvi, PSC i Convergència. Jo crec que aquest punt ja està passant a ser el monotema i el culebron del principi d'aquest mandat. Se'ls hi poden sotmetre aquesta gent, però en el fons els estem tirant els lleons com a les entitats bancàries. Jo penso que hi ha una diferència important entre el que és una entitat i el que és un particular. Que hi ha molts defectes de forma i de fons, de tot tipus, i que tot això s'ha portat fatal. I jo ja avanço que nosaltres, com a grup municipal, presentarem un recurs contenciós administratiu. Actuar sobre aquells pisos de particulars de la persona que guarda el pis pel seu fill o per la seva àvia, jo crec que amb això no solucionem el problema de l'habitatge a Cardedeu. Els privats, si es vol fer un incentiu perquè puguin llogar les seves vivendes, donar-los ajudes, això es pot fer igualment, no cal fer-los diguem, una ordenança, fer com els bancs i com les empreses, no té sentit. No? Durant la sessió també es van aprovar altres propostes com la gestió del padró municipal que actualitza les dades a 17.979 habitants o la modificació pressupostària pel que fa a la transferència de crèdit, el suplement i el crèdit extraordinari. Parlem ara del gran recapte d'aliments que es va celebrar divendres i dissabte passat. Cardedeu ha aconseguit recollir la mateixa quantitat d'aliments que el 2014. Es calcula que al nostre municipi s'han recaptat més de 10 tones d'aliments. A Cardedeu s'han recollit més de 20 caixes entre els 6 supermercats recaptadors d'aliments. El balanç és positiu, tot i el descens de famílies que poden ajudar i l'augment de les necessitades. Sabem que, per dades del Banc d'Aliments, sabem que aquest any a tot el Vallès estan en un 25% menys que el que es va fer l'any passat. Tot i així, que a Cardedeu, sorprenentment, estem en la mateixa mitjana. Molt bons resultats, com tots els altres centres de Cardedeu. Aquí, concretament, a hores d'ara ja anem per la sisena, probablement acabarem amb 7 caixes. Han participat uns 125 voluntaris, que s'han trobat persones molt involucrades a la iniciativa solidària i d'altres que els agradaria però no s'ho poden permetre. Cada cop més et trobes en què dones la bossa i et diuen m'encantaria, però és que jo sóc la persona a qui li donareu. Càritas Cardedeu és l'organització que fa d'enllaç entre el Banc d'Aliments i els supermercats. Ara la feina serà traslladar les banyeres dels magatzems, buidar-les, fer lots i repartir-los. El Pla d'Actuació Municipal de l'Ajuntament de Cardedeu contempla la millora de l'accessibilitat i de la seguretat dels carrils bici. El que es pretén és poder arribar a tots els centres escolars en bicicleta d'una manera segura i còmoda.
Cardedeu ja fa temps que té el carril bici com a eix estratègic clau per circular-hi, però dins del plan bici a peu de l'Ajuntament es vol millorar l'accessibilitat per arribar pedalejant a tots els centres educatius. L'objectiu és connectar sobretot amb carrils bici, especialment el que són centres escolars, equipaments i també parcs i altres serveis. Una de les potes més clares que ens manquen doncs és l'arribar al carril bici fins a l'escola de Can Manent, que esperem que aquest final d'any es pugui adjudicar aquesta actuació. I no només es vol millorar l'accés, sinó també la seva seguretat. Hem de millorar les zones 30 dintre els barris i millorar la seguretat doncs, en tots i cadascun dels barris. Per tant, els espais també de plataforma única i de zones 30 amb senyalització i amb, també amb més conscienciació una mica de tothom, hem d'aconseguir això, no? que tot el carrer sigui practicable doncs, per anar en bici, que sigui prou amable i que fomentem això. En altres paraules, si hi ha més bicicletes al carrer, hi haurà menys cotxes, més comoditat i molt més espai, a part del benefici que suposa per la salut de tots. El projecte Juntos Alcanzando un Sueño pretén compartir experiències educatives que duen a terme escoles de Cádiz, de Tenerife i de Cardedeu. Després d'un any treballant plegats, l'Escola Corbella de Cardedeu ha rebut aquesta setmana alumnes i professors dels altres centres. Fa un any, l'Escola Corbella començava un projecte d'intercanvi amb centres educatius d'Andalusia i les Illes Canàries. El treball conjunt els ha permès compartir experiències significatives dels plans d'estudi que cadascun d'ells desenvolupa. Així, el Centre Maestra Caridad Ruiz, de Cádiz, ha mostrat com fomenten la implicació de les famílies en l'àmbit escolar a través dels seus grups interactius. Des de l'escola Ofra Vistabella de Tenerife, en canvi, han posat l'accent en potenciar l'ús de les noves tecnologies dins les aules mitjançant aplicacions per a tauletes electròniques. L'escola Corbella, per la seva banda, ha ensenyat com organitzen l'aprenentatge cooperatiu a partir de grups. Hemos procurado que todos los chicos convivan, han trabajado de forma colaborativa dentro de las aulas y también fuera. Porque al margen de, aparte de trabajar dentro del centro, hemos trabajado actividades en la naturaleza, en cada sitio, pues visitando lugares característicos. Aquests intercanvis han superat el marc de l'aula i han implicat també a les famílies. De fet, el procés ha estat gradual i ja des del mes d'abril passat es van iniciar els intercanvis a nivell de mestres i famílies. Amb l'inici d'aquest curs va ser el torn dels alumnes. Aquest primer trimestre d'aquest curs el que hem fet és l'intercanvi d'alumnes, amb la qual cosa no totes les classes perquè era impossible de bellugar tants nens, però sí que durant pràcticament des del novembre fins ara hem estat a cada un de les escoles participants visitant altres escoles. Per tant, ara han coincidit aquí Cádiz i Tenerife. Aquests intercanvis han permès també als alumnes establir amistats a l'hora que aprenien. Al principio costaba mucho relacionarse, pero cada vez va conociendo más gente y te va haciendo amigo de más personas. Yo ya conocí a algunos y los que conocía me presentaron a sus amigos. A mí me agradan mucho porque no conocía a ninguno y ahora ens hem fet amics, he conegut molta gent. Aquests alumnes tornaran a retrobar-se a la primavera, ja que tots ells també participen del projecte Jugar i Convivir. Aquest any, l'Escola Corbella és l'encarregada d'organitzar la trobada Cambrils. Lluc Castells, fill de la factoria dels escenògrafs Germans Castells Planes de Cardedeu, va rebre dilluns passat un premi Butaca com a millor escenografia per l'obra El curiós incident del gos a mitjanit, una obra dirigida per Julio Manrique. Els Butaca són considerats els premis teatrals més democràtics, ja que les votacions les fan els espectadors. El curiós... Sí, total. El curiós incident del gos a mitjanit, Lluc Castells. Lluc Castells no va poder recollir el premi i en el seu lloc ho va fer Julio Manrique, el director de l'espectacle que li ha merescut el guardó. Moltes gràcies de part seva. Els espais en això del teatre són molt importants, molt, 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 molt importants. I en aquest cas l'espai ens va donar, en fi, una pista per seguir la trajectòria del Christopher, el protagonista de la nostra història, i per fer-lo viatjar, intentar que la gent viatgés amb ell i es deixés arrossegar per la seva fabulosa peripècia. A l'obra El curiós incident del gos a mitjanit, Lluc Castells ha fet una proposta minimalista i dinàmica, una de les obres d'èxit d'aquesta temporada de teatre i que es tornarà a representar els mesos de maig i juny al Teatre Lliure de Barcelona. Crec que probablement el senyor Xies va matar el guàrdia. No vull que es
Pilar Ors ha estat l'encarregada de dissenyar el cartell del Tastautors 2016. En un acte davant la llibreria Compàs, els membres de l'Escallot van presentar el dissabte al matí els grups que tocaran en la 12a edició del cicle. Un vermut amb música en directe, així es va fer la presentació del Tastautors 2016. Tres músics cardedeuencs, en Roger, en Salagrau i en Ferran Tosquelles, van ser els encarregats de posar la part musical al matí de dissabte. Jo d'aquesta edició destacaria, per començar la presentació que hem fet avui, aquesta presentació vermut, que també ha incorporat uns cantautors cardedeuencs, i llavors tenim, jo penso que aquest any la programació és molt variada en quant a procedència dels músics, i també que tenim un off contundent abans de l'off Tastautors abans de començar el cicle, i que també aquest any incorporem un taller de compondre cançons. Pol Cruell, Serí Maraster, Oriol Barri i Eric Vinaixa seran els protagonistes de l'off Tastautors que es farà al Bar Tarambana, un off que començarà el 12 de desembre i que donarà pas al Tastautors que es farà el mes de gener a la Sala Sarau i al Centre Cultural. Vindran 6 propostes diferents que venen d'arreu dels Països Catalans. El primer dia vindrà la Lídia Sanz, que és una noia de la Vall d'Aran, que ens cantarà amb occità, i Vercel, que venen del COI, del País Valencià. El segon dia vindrà Setembre, que són un grup granollerí, i Ovidi el Cub, que és una proposta d'homenatge i de tribut a l'Ovidi Montlló. I el tercer dia acabarem amb en Marc Parrot i amb el David Caravent. Sempre mirem de tenir com un barem que tingui relació amb la procedència, volem que es pugui mostrar la diversitat d'arreu dels Països Catalans, també el fet que hi hagi proporció entre veus femenines i veus masculines, i una mica també això que dèiem, la diversitat d'estils. Sí que vam començar com un cicle de cantautors, però ara també diguéssim que el perfil musical del país ha anat canviant i llavors també vas incorporant noves propostes. Com sempre, el Tastautors ens descobrirà noves formacions i propostes ben interessants. La proposta que jo penso que pot ser més interessant que pot donar més la sorpresa en aquest sentit és la Lídia Sanz, perquè és una noia molt jove, però té una veu molt potent i molt especial, i jo penso que podem quedar molt sorpresos i que la sentirem, que la veurem més endavant a grans espectacles. El Centre Cultural va fer un viatge en el temps i va convertir el seu escenari en una fàbrica tèxtil dels anys 40. L'obra ha estat produïda pel grup Artesana Social i, en aquest cas, la companyia convida els espectadors a reflexionar sobre el paper de les dones en l'àmbit laboral. Diumenge passat va tenir lloc l'espectacle Soroll de Telers al Centre Cultural de Cardedeu, una obra organitzada per Artesana Social que forma part d'un cicle d'activitats anomenat Estira el Fil, elaborat per la pròpia entitat. Unes activitats que es desenvoluparan al poble del 27 de novembre al 13 de desembre. L'obra està inspirada en el llibre Silenci dels Telers d'Assumpta Montellà, així com també amb la recerca Filant Prim, on s'exposa la memòria oral de les dones treballadores de la indústria tèxtil de la nostra vida. Gràcies a tota la informació trobada, Artesana va tenir la idea de portar aquesta temàtica als escenaris. A veure, aquesta obra forma part d'un projecte que volíem dur a terme després de l'espectacle que vam fer ara ja fa 3 anys de Reexistir, que era una mica a través de la crisi, veure el treball, com estava ara mateix, les dificultats que es tenien. Llavors volíem fer com un aprofundir sobre la dona treballadora. Soroll de Telers és una de les moltes activitats que han resultat del treball dut a terme dins el projecte Teixidores, un conjunt de propostes culturals que recullen les vivències i la memòria històrica de la nostra vila relacionades amb el ram del tèxtil. Una proposta que està tenint molt bon acolliment per part del públic i que convida a reflexionar sobre el paper de la dona i la dignitat del treball en la societat actual. Doncs res més, nosaltres posem el punt final a l'informatiu d'avui. Ara us deixem amb un nou capítol del Petites Batalletes, que en aquesta ocasió recordarà com el 1992 va obrir el Mercaplus, ara amb el nom de Carrefour. Nosaltres tornem amb més notícies en directe, com sempre, el dilluns a partir de 2:15 de 10 del vespre. Bona nit.